L'actual sistema d'adjudicació de places escolars genera disfuncions. Les previsions d'oferta i demanda de la ciutat de Barcelona no acostumen a coincidir mai amb la realitat i això ha comportat aquests últims anys improvisar solucions, com els augments de ràtio o els bolets, que castiguen alumnes, mestres i famílies. Fan falta més escoles i instituts a la ciutat. Plantegem, què faran des de l'Ajuntament per solucionar aquest problema? Pensen fer un nou mapa d'escola de la ciutat? Jo penso que és hora d'una nova planificació i d'un nou replantejament del pla d'equipaments educatius que va exhaurir durant l'any 2011. Nosaltres, de fet, així ho hem demanat, però penso que a banda de noves planificacions i noves formulacions, n'hi ha dues coses, com a mínim, que es tindrien que entrar dintre d'aquest pla. Un, acabar amb els barracons, encara a Barcelona hi ha 4 escoles amb barracons, i després, si parlem d'instituts de secundària, pensem que la situació està molt pitjor que amb els de primària, perquè dels 12 instituts previstos, 11 no s'han fet. I 7, de fet, no tenen ni previsió, ni calendari, ni ha solat cedit per l'Ajuntament cap a la Generalitat perquè ho faci. Dels altres 3, a partir del curs 2015-2016, si tot va bé, es començaran a funcionar. Per tant, atenent les noves necessitats demogràfiques i també un nou context socioeconòmic, nosaltres pensem que sí que cal replantejar aquests equipaments i una nova planificació. Si vols dir un mapa escolar, totalment d'acord, però sí que es té que planificar de nou tot. Nosaltres pensem d'entrada que el que cal és denunciar la manca de places públiques i el procés de preinscripció també, que és un procés que està viciat, la mala previsió que se n'ha fet. O sigui, cal acabar amb el greuge que suposa per l'escola pública el fet de mantenir oberts els grups de les escoles concertades fins que no s'acaba el període de matriculació, això em sembla que és una cosa molt important. De fet, el 17 de maig hi ha convocada a plaça Sant Jaume una concentració per denunciar com les eines de previsió del Consell Educatiu de Barcelona manipulen en un cert sentit la demanda i la matrícula final. Per tant, s'ha d'acabar amb això perquè el que estem fent és forçant a les famílies que finalment prefereixen l'escola pública o haver de marxar del barri o d'haver acceptat algun bolet o escoles amb un augment desmesurat de la ràtio o finalment a triar la concertada. I creiem que això no pot ser. Per tant, a partir d'aquí, la necessitat d'un mapa escolar és peremptòria, que hauria d'haver estat assumida per l'administració i l'administració no ho ha fet, i en aquest sentit hi ha coordinadores d'AMPAs com la de Gràcia i la de l'Eixample que ja han avançat en aquest sentit i ens han indicat per on s'ha de començar a treballar, perquè hi ha algunes demandes, com es deien abans, a la ciutat que són molt clares. Per exemple, l'Institut de Vallcarca, que s'està demanant a Gràcia, o l'Institut d'Angeleta Ferrer, que s'està demanant aquí, són instituts que estaven previstos, que estaven planificats, i per tant se l'han de donar prioritats, perquè aquí la societat civil i les AMPAs organitzades van molt més per davant que la mateixa administració. Bé, des d'Esquerra Republicana tenim molt clar quina és la causa d'aquest problema que tenim cada any amb la preinscripció, que es diuen els bolets, col·loquialment, aquests grups extra que introdueixen una pressió dintre dels centres que fa funcionar malament els centres. La causa és la manca de planificació, però això no és una casualitat, és la desregulació, deixem que tot funcioni d'acord a una manca de planificació perquè hi hagi algú que es beneficiï. Precisament, la necessitat d'un mapa escolar és aquesta, fer una planificació orientada a uns objectius. Nosaltres, quan vam tenir la responsabilitat, vam impulsar que es fes un mapa escolar a Barcelona. El 2006, en concret el 10 de maig del 2006, la Marta Cid, la consellera d'Educació d'Esquerra Republicana, va presentar el mapa escolar de Barcelona amb l'Ajuntament de Barcelona. Planificàvem instituts que avui no s'han fet, 10 anys després gairebé. Al Poble Nou fa poc ens hi vam trobar amb una protesta dels veïns i les veïnes del Poble Nou demanant 2 instituts. Dels 3 que havien previst en aquell mapa se n'ha fet un. Després, lògicament, hem de fer bolets i hem de fer altres coses. Després, la segona cosa que necessitem és no jugar brut en el procés de la preinscripció. És a dir, sembla que hi ha criteris diferents quan es fa l'oferta i quan es revisa aquesta oferta si es tracta d'una escola concertada o d'una escola pública. Quan és públic, si hi ha un grup que no s'ha acabat d'omplir la preinscripció, el traiem, si és concertat, el deixem a veure si s'acaba d'omplir. Aquí hauria d'haver una acció molt clara des del Consorci d'Educació de Barcelona, des d'escolarització, perquè això no ens passés. Jo crec que el que fan falta sobretot són moltes places públiques, estan en les dades que ens han passat.
A banda d'aquesta manca de places públiques, el que s'ha de fer també és acabar amb aquesta zonificació, tenir una planificació molt més àmplia, no només a la zona on viuen els pares, sinó potser també a la zona on treballen. A part d'això, l'administració jo penso que ha de deixar de fer trampes a l'hora de fer les ràtios, perquè a mi em fa molta gràcia quan es fan les ràtios i resulta que, per exemple, els repetidors no compten. Es veu que els repetidors no tenen una cadira, no tenen una taula i no es corregim els exàmens i els treballs. Clar, d'aquesta manera, sobre el paper hi ha unes ràtios, però a les classes la realitat és una altra. Llavors, aquí hi ha trampes a l'hora de fer matriculacions perquè es cobren aquestes quotes, però també hi ha trampes de l'administració que ens fa tenir unes ràtios que sobre el paper són unes però a la realitat són altres. Per què? Perquè no hi ha places, no hi ha prou places i especialment no hi ha prou places de la pública. Llavors, per suposar, nosaltres demanem un augment de les places públiques per l'educació, especialment en el cas de la secundària i de les escoles bressol, que després en parlarem. A veure si parlo una mica més a poc. La primera cosa, començo per la segona pregunta, és com treballar l'Ajuntament de Barcelona dins del Consorci i amb la Generalitat per acabar amb un model que obliga, com s'ha dit per aquí, el company d'Esquerra, el Gerardo també, obliga molta gent a triar en primera opció pública a anar a la concertada. Això s'ha d'acabar, hem d'acabar amb aquest model, hem d'aconseguir un model que tothom que triï pública vagi a la pública. I això requereix un pla que en 10 anys acabi amb els concerts, perquè calen fer escoles noves, cal renovar-les, però tenim molta infraestructura feta i potser no cal construir més. I després, què necessitem? Necessitem mapes de planificació escolar, però que es compleixin, perquè es van fer 2 i no s'han complert. O sigui, aquesta és una cosa que és bastant clara. Sí, des de Convergència i Unió, en aquest tema també tenim molt clar que s'ha de revisar el mapa escolar. Perquè fer un mapa escolar del 2006 i passar-se 5 anys sense fer res, quan arribem a l'any 2011 ens trobem amb 7 barracots, un d'ells, la majoria, amb més de 3 anys, ens trobem amb l'escola després, el primer que s'ha de fer és valorar com posem a zero la infantil i primària, que és on tenim un forat increïble, sabent que immediatament després ve la pressió cap a la secundària. Per tant, quan no es fan els deures, quan toca, ara s'han de fer duplicats. Quan abans hi havia mitjans, ara no n'hi ha. Aquesta és una dificultat que hem de veure com ho fem. El fet que hi ha un trasbàs de la pública, és a dir, que obliguem a gent que volen en pública, famílies i alumnes, anar a la concertada, això no és ben bé així. De fet, ja és... L'altra cosa és que parlem del dret d'elecció i quines possibilitats hi ha. Es poden elegir fins a 12 i 14 centres i la majoria, molta gent, n'elegeix 3. Automàticament, tot això també s'ha de revisar fins a quin punt, perquè el que s'ha de veure és com conjuminem i cal el dret d'elecció dels pares i l'equilibri i les possibilitats de places. Bé, doncs nosaltres considerem que s'ha de fer una revisió, una nova mapificació i planificació de les places per abordar el dèficit de plaça pública i també des del model de proximitat que nosaltres entenem que és l'èxit que no hi hagi abandonament escolar. Per això hem demanat des del 2007, en la primera comissió d'educació del grup municipal socialista va demanar un nou mapa escolar, l'hem demanat cada 2 mesos des de l'any 2011 fins ara, cada 2 mesos, i el govern no ha instat ni tan sols a la Generalitat a fer aquesta nova matificació. Per tant, nosaltres nou mapa escolar per abordar el dèficit de places públiques i des del model d'escola de proximitat. Noves adscripcions d'escoles de primària i instituts perquè no es reprodueixen situacions que s'estan donant, per exemple, a Horta, que no hi hagi dèficit de places com s'ha passat a Sant Andreu o a Sant Martí, que hi hagi instituts, com feia referència també el Gerard Pisarello, com el Balcarca, però és igual, podrien ser altres, que nosaltres hem presentat esmenes al pressupost de la Generalitat Ferrer, de la Domada, l'Escola d'Univers, o sigui, s'ha d'abordar tot això i incrementar la plaça pública, però el que jo haig de dir, i molt ràpidament, Joan, que potser del 2006 al 2010 no es va fer tot el que es podia, però és que durant 23 anys tampoc.